Dominar els problemes matemàtics 3 és un quadern que el que ensenya és a com es resolen els problemes de suma-resta o de multiplicació-divisió quan són problemes de dues, dues operacions. A vegades la primera és una suma-resta i la segona també, a vegades la primera és una, una multiplicació-divisió i la segona també, i a vegades és una combinació de suma-resta, multiplicació-divisió o viceversa. En tot cas, el que ensenya el quadern és quin és el procés mental per estar segur de quina és la primera operació i quina és la segona. Perquè s'ensenya un sistema perquè els alumnes vegin que quan hi ha dues operacions hi ha una dada que fa d'enllaç entre les dues operacions. Lo important d'aquest problema, d'aquest d'aquest quadern de problemes, és que ensenya l'alumnat a pensar. I es diu que només el 30% de l'alumnat capta els problemes matemàtics. Però amb aquest quadern, el 70% que no els captava, els acaba entenent, perquè els explica pas a pas, de forma lògica i ordenada, quin és el procés mental que segueixen les persones que, que són bons fent problemes matemàtics. Jo us animo a que us baixeu una mostra de boireeditorial.com o que escriviu a l'editorial perquè us enviïn una mostra física del quadern a l'escola i pugueu veure-la en el vostre cicle perquè crec que és una solució extraordinària pel segle mitjà i fins i tot per alguns casos de cicle, de cicle superior perquè és la forma d'abordar els problemes de dues operacions de forma que l'alumnat realment els integri. Jo crec que, que, Os animo a demanar-ho perquè realment val la pena.